Si la feina que fem habitualment ja és agraïda de per si, ja ens agrada, imagineu-vos si esteu treballant tot el dia amb nens i nenes i a més d'una manera vocacional. Primer de tot, Toni Castillo, bona tarda. Hola, què tal? Com estem? Molt bé, encantats, perquè a més avui ens portes un tema que feia molts dies que intentàvem al Cafeïna poder parlar. Sí. I tu havies fet referència a aquest tema. I a la fi, ja ho hem aconseguit. Portem una sorpresa molt bonica. Molt bé, doncs perfecte. Sí. Per què no em presentes a la convidada que tenim aquí? Bueno, te voy a presentar a Núria. Avui tenim aquí Núria, una senyora molt guapa, preciosa ella, però que després, pues, quan Núria es transforma en algo preciós. I és una pallassa. És una pallassa que fa riure molt i que, bueno, que ens alegra molts dies i amb la que ens sento, la veritat que molt identificada, no? Perquè surtes a vegades de la teva classe, del teu puesto, no? I arribes i sents com els crios riuen, sents com hi ha un xivarri impressionant, sents com hi ha pitos i dius, però bueno, què està passant aquí, no? Pues res, no està passant res. I a sobre hi ha nens que estan per allà i diu, marxo, que és que estan els pallassos, que puc anar? Pues sí, però es torna. Sí. I és encantador. Hem de recordar que la Toñi, ella és la professora responsable de l'aula hospitalària de l'Arnau de Vilanova, sí. I llavors, en aquest cas, la Núria, conjuntament amb l'Albert, que avui havia de vindre, però és que li ha sortit un imprevist, no sé què passarà. No sé si... Estarà l'ai, No, li ha sortit un imprevist, que si no estaria aquí, a mi. Ah, perquè, però jo penso que està en el cor i potser estarà... En una altra... Sí, en una altra dimensió. Estàs creant una expectativa tal que ara dona la sensació de que l'Albert apareixerà d'aquí d'una manera... No, però bueno, una altra... Ho deixem així, no? Ho deixem una miqueta a l'aire. Molt bé. Núria, suposa que treballar amb nens i és gratificant, com dèiem, si és d'una manera vocacional, perquè hi ha persones que ho viuen d'una manera doncs, així com més dramàtica, no? Que no els hi agrada i tal, però si és vocacional, a més, nens que estan malalts, que han anat a curar-se a l'hospital i que vosaltres, amb un somriure, amb una bata de metge que porteu i re, quatre coses, i dir al nen qualsevol cosa i ja està allà amb vosaltres, ja us heu guanyat. No sé com, us ho sentiu molt bé, no? O és la típica pregunta que sempre us fan? No, és la típica pregunta i penso que és la pregunta que s'ha de fer. És una feina que s'ha de fer vocacionalment perquè t'ha d'agradar. El que sí que és veritat, que pots estar acostumat a treballar amb nens, però l'àmbit hospitalari és una altra cosa totalment diferent. L'escenografia és diferent, no és una escenografia que tris, és una escenografia que quan vinen estan allà els nens i els pares. I a part de tot això és que ells no estan ni al seu hàbit natural ni al lloc on realment tenen ganes d'estar, però... és super gratificant perquè quan algú està a l'hospital, jo penso que, no sé, a vegades ho parlem i jo penso que és qüestió de ritmes, no? L'hospital, com a qualsevol lloc, el que passa és que l'hospital, al ser un hospital, doncs encara és més dur, té el seu ritme, no? Amb els seus treballadors, amb les infermeres, amb els metges, i allò funciona, té un funcionament, té un ritme, no? I després hi ha l'altre ritme, que és el ritme dels malalts, dels nens, que ja no, avui per avui ja no parlem ni de pacients ni de malalts, parlem de persones, perquè Pallapupa és el que intenta, que és l'empresa on jo treballo, en Pallassos d'Hospital, l'empresa sempre parla d'humanització als hospitals, que és de lo que es tracta. I és de que arriben tota aquesta gent, que són persones, igual que els metges, igual que les infermeres, igual que la Toñi, i han tingut que trencar tot el seu ritme normal de cada dia, s'han d'acostumar a un ritme que a més no hi estan acostumats, que no hi volen ser, i llavors això provoca una sèrie de xoc, que el que nosaltres intentem és que allí es puguin arribar a relaxar, es puguin sentir nens tranquil·lament, es puguin sentir pares, puguin respirar, i no només anem a aconseguir un somriure. És que a vegades és difícil entendre que no només anem a buscar ni somriures ni carcajades. Sí, però jo penso que tot el que s'ha dient és preciós, però tu saps la importància que té el somriure perquè es curi el nen? És a dir, la teràpia del somriure, clar. Això que feu cada dia, ajuda pues, a que el nen estigui més bé, estigui més content anímicament, es trobi amb més ganes.
si tu los veguessis a vegades per el passadís, diu, mira, aquest està molt malalt, aquest està gravíssim, tot allà, amb unes rialles, inclús. On estan els pallassos? Vull dir, la teràpia del somriure és algo que sempre, sempre s'ha intentat que estigués en els hospitals. I no sé, jo sigo percibint, no sé, alguna veu, cosa, no sé, jo sé, que tinc avui el dia una mica estrany. Jo. La Núria, quan se transforma, es converteix en la piretal, el paracetamol, que jo deia abans, la piretal, ens faltaria el dalsi, no? Sí, lo trobem a faltar, no? Sí o què? Jo diria. Està per aquí, eh? Albert, bona tarda. Estàs aquí, Albert. Ai. Hola. Hola, Albert, com estàs? Albert, qui ets, Albert? Què? Realment està fent bip-bip-bip o perquè... A veure, no, és que jo crec que no és l'Albert la que t'ha contestat. No és l'Albert. Jo crec que és el Dalsi. És el Dalsi. Ah, bona, sí, sóc el Dalsi. Ah, perfecte, clar. Dalsi, com estàs? Bé, és que l'Albert s'ha deixat el mòbil a l'hospital i me n'he quedat jo. Ostres, i ara què farà? Perquè em sembla que anava fora de Lleida. Pues no sé què farà ell, però jo penso aprofitar tota la tarda per trucar. No facis moltes trucades, que pobre, pobre Albert, si després ha de pagar la factura. Dalsi, què estàs fent ara mateix a l'hospital? Ara mateix estic frenant. I estàs sol o acompanyat? Estava amb la pireta, però se n'ha anat. Ha sortit un moment i no se n'ha anat. La tinc jo al costat, el que passa que s'ha transformat. Jo no sé si la reconeixeràs quan va de... Com, ara de què vas? Ara sóc la Núria. La Núria. Va de Núria, que la coneixes? Però la Piretal jo crec que està brenant, eh? Per allà, s'ha amagat per allà brenant. S'ha amagat directament. A vegades s'amaga perquè té brenar millor que el meu. Ah, pot ser. Perquè clar, què porteu, un bocata o què feu? El que robem, el que podem. La Piretal sempre roben. I agafeu el brenar dels nens i les nenes? Sí, tot el que estava a l'hospital ho agafi. A veure, jo això no ho sabia, eh? Com ho agafeu el berenar dels nens i les nenes? A veure. Jo no. A veure, que hi ha serietat aquí, Toñi. Jo veig que aquí se t'estan escapant les mans. A veure, aquí què està passant? Jo m'estic assabentant de coses que francament ignorava. En realitat és la Toñi, eh? La Toñi ens passa tot en berenar. Jo? Sí. Jo no, perquè a més... Es crida a l'aula, llavors nosaltres...